Des que el 2003 Quimón va ser escollit alcalde en virtut del pacte, amb iniciativa, i el PSC, a l'Ajuntament no hi penja el retrat del rei a la sala de les columnes. Ara, i donada la coronació del nou monarca, el consistori ha rebut una carta de la Federació de Municipios d'Espanya, de oferint les fotografies de Felip VI. L'Ajuntament, per això, no n'ha demanat cap, que la mandavila ho atribueix a una tradició de fa diversos mandats. clar és el que hem valorat i hem dit, escolta'm, a Cardedeu des de fa molts anys hi ha l'escut del poble, crec que des que es va fer el canvi d'escut, doncs mantinguem aquesta tradició, perquè això és una tradició que veia ja de molts ajuntaments i ens sembla que està molt bé que tota la gent de Cardedeu amb un escut s'hi pot sentir còmode. El que és cert és que si durant anys un municipi ha fet una tasca que hi va participar molta gent per fer un escut, perquè l'escut que tenim ara és un escut que es va fer després d'un treball, eh? i la gent se sent còmode amb aquest escut, respectem-ho i mantinguem-ho així. Pensem que això costa molts diners, no? doncs que estalvien diners, i nosaltres ja ens està bé l'escut de la vila de Cardedeu. Ara per ara, doncs, només l'escut de Cardedeu seguirà lluint a la casa de la vila.